I ho farem des de dalt, va. Tu a un costat i tu a l'altre. Va. Perquè ara sí que quan ho fem hem de mirar de fer-ho bé. Us heu de posar tots dos en vertical. Aquí el temps ens és crític. Tu per arriba i tu per baix. Tanto que no fiqueu la mà, que també la tenim seca. I que no es trenqui, en vertical, però que no es trenqui. Molt bé. Separeu-vos perquè el coll no sigui massa gran, però que no es trenqui. Va. Anem-hi. Hem de fer el coll petit i sobretot estiu. Ja veuràs, heu de tenir molt de pols. Això és la calor també, Aguanteu. Molt bé. Perfecte, va. Ara que no deixeu gaire coll, així avall. Perdoneu, un moment, Va. Depèn de l'ambiciós que se sigui. Si s'agafen bombolles més petites, però aquí, com que serà gran, he preferit fer bombolles grans, però depèn d'això. Bé, i deixeu-me acabar. Hem començat amb un poema. Deixeu-me acabar amb un poema. Allò que diem de la interdisciplinarietat. Me la va dedicar un professor que vàrem estar junts a l'Institut de Lloret fa molts anys. Vàrem compartir responsabilitats i molt de temps d'equip directiu. I ell no ha vist mai les bombolles, ara està a Zamora. Però va fer un llibre, ell tradueix els clàssics, és de llatí, i em va dedicar un poema, un llibre que va fer de poemes per nens petits, i em va fer molta il·lusió. I ell no els ha vist mai, però. I vaig dir que el llegiria en els moments solemnes, i avui el llegiré. Diu, era Antonio un matemático, aritmético y sintáctico, que enseñaba geometría con las pompas de jabón, con un extraño artefacto de palos cortos y largos, y un cubo con detergente, medio mundo recorrió. Y a sabios maravillaba con aquellas formas raras y guisadas, delicadas, que nunca nadie antes vio. Pero un buen día un mosquito, harto ya de leucocitos, acercó su trompetillo a un poliedro volador. Ante un público selecto, muy exacto y circunspecto, chupó una gran pompa y ¡pum! En las narices de Antón. I en las narices en aire se convirtió. He de dir que el primer final que va fer pel poema, que li vaig demanar que el canviés, era "y en las narices de Antón puso fin a la actuación".